estamos en el restaurante 1661 aquí en Mallorca. Nosotros hemos preparado una tapa que es solo mío de capacho de buey, con una crema de Bloody Mary con de tomate de Ramayet, una crema de rábano picante y relish de remolacha. Y bueno, es la tapa de este año y a ver qué sucede. El ingrediente principal de la tapa tiene que ser el tomate de Ramayet, de todos los restaurantes que elaboramos una tapa. Y bueno, en este caso lo hemos hecho pues con la crema de Bloody Mary elaborado con el tomate de la mañana. Todo el festival es la tapa elaborada con el tomate y el vino de Malvasía. Fan un festival a partir de la tomàtica de Ramallet i la malvasia. Fan un festival en de dia i en la nit i música de jazz i tot plegat i combina tot molt bé. Molt bon ambient, molt fresquet, molt natural, fantàstic. I per què coneix aquesta gent i va dir venga, vendré a passar el matí? És molt agradable perquè no hi ha estrès i la gent... dones una mà, és divertit, és divertit. La calor és fantàstica, amb un tassonat de malvasia fresca ja no la notes. És perfecte. La naturalesa molt dona productes per tot temps. Per tant, fa fred, fa calor, fa malvasia fresca. Bueno, nosaltres hem vingut d'Esporles, poble veïnat d'aquí prop, i ja fa 3 o 4 anys que venim a menjar aquí tapes i vinet de malvasia, la mà de fons, nines guapes, i no se pot demanar res més. Hem començat per la primera etapa i m'ho ne queden 6 més. Amb acabar ja vos contarem. Crec que no xerraré tan clar com ara, d'aquí una estona, no? Però bueno, fem el que podem. Vinga, ànimos tots, i veniu cap a bany a bufar, que és superguai.